Dies també estem recollint moltes preguntes que ens feu arribar a través del Twitter del programa, a través del WhatsApp del programa. Són consultes que tenen a veure en l'àmbit laboral, en l'àmbit personal. Les recollim i les resolem. Judit Arnalot. Exacte, consultes i també queixes. Moltes persones s'estan queixant de que intenten trucar al SEPE, al Servicio Público Estatal de Empleo, i que no aconsegueixen agafar línia que els atenguin. Hi ha fins i tot una persona que diu que va estar esperant 3 hores perquè li responguessin la trucada. Des del SEPE diuen que han habilitat des de fa 2 dies 2 telèfons més gratuïts per aquestes consultes, al 981-2400 per Ciutadans i per empreses al 981-2401. Us recomanem, a més, que aneu a la pàgina web on trobareu tota aquesta informació i, a més, segurament podreu fer telemàticament algunes d'aquestes gestions. La Concepció també ens pregunta que com pot imprimir el certificat autoresponsable de desplaçament si les copisteries estan tancades. En primer lloc, dir-vos que portar aquest certificat és recomanable, encara que no és obligatori, i que teniu a la vostra disposició 2 formats, el que podeu imprimir, com bé diu la Concepció, o bé un format digital que podeu descarregar al vostre telèfon mòbil o bé a la vostra tauleta. També us recomanem que aneu, sobretot, a les pàgines oficials, a la web de la Generalitat i del Departament d'Interior. I, per últim, tercera pregunta del David, que ens pregunta que com afecta un ERTO a les persones que es troben de baixa laboral. Des del Departament Laboral de Roca Junyent, l'Àlex Santacana li recomana això. El cas del David és el següent. Si l'empresa ho ha fet correctament, l'hauria d'haver inclòs en el llistat d'afectats de l'ERTO de forma cautelar, de tal manera que en el moment en què el donin d'alta per curació, podria accedir directament a l'atur, donant que estaria afectat per un ERTO i, per tant, podria cobrar la prestació corresponent. El problema que es pot produir és que si l'empresa no ha caigut o s'ha oblidat d'incloure'n en el llistat d'afectats, no podrà accedir a l'atur.